Hola, bon dia. Ahir vàrem fer públiques les ofertes de feina que estan incloïdes dins un programa que es diu SOIP Reactiva 2020. Des de l'Ajuntament de Son Servera estem rebent moltes cridades de gent que està interessada en aquestes ofertes de feina. I jo avui vull explicar un poquet en què consisteix aquest programa del SOIP. Bueno, és un programa de contractació pública. Només durant 4 mesos, això ho vull remarcar perquè la gent se pensa que és una feina estable dins el que és l'administració pública, no, és una feina durant 4 mesos. Se faran 2 tangades, 4 mesos la primera tangada, 4 mesos la segona. La gent que hagi fet feina en el primer torn no podrà repetir en el segon torn. Això és per intentar arribar a la màxima gent possible. A qui va destinades aquestes ofertes de contractació pública? Bueno, van destinades a totes aquelles persones desempleades que no tinguin feina per mort de la crisi, aquesta terrible crisi que estem patint, o aquelles persones desempleades de llarga durada, que estaven ja apuntades a demanda d'empleo abans d'aquesta crisi i que després de la crisi pues, se fa tot encara més complicat trobar un lloc de feina. El SOIP, el que sí que ens demana a nosaltres, perquè ells creen 3 línies d'ajudes, la primera línia és per a persones joves desocupades menors de 30 anys, que li definim un poquet els perfils que nosaltres necessitem. Dins aquesta línia, torna a repetir, de joves desocupats menors de 30 anys, l'Ajuntament de Son Servera ha requerit en el SOIP que cerqui els següents perfils: un lloc d'administratiu, un lloc d'auxiliar administratiu, 3 llocs de monitors ambientals, un lloc de tècnic informàtic, 2 llocs de personal de neteja i 3 oficials de primera. Dins la línia 2, que serien les persones desocupades de 30 anys o més, desocupades de llarga durada, aquelles persones que porten demanant empleo molt de temps i que no està relacionat a conseqüència de la Covid. Aquí han demanat 3 llocs de personal de neteja, 4 llocs d'operari de jardineria. I la línia 3, persones desocupades de 30 anys o més, desocupades de curta durada, que nosaltres considerem que és el ratio de gent que més inscrit en el SOIP està del nostre terme municipal, hi ha 1 lloc d'administratiu, 1 lloc d'auxiliar administratiu, 3 jocs de conserge, 1 lloc d'integrador social, 4 llocs de personal de neteja, 4 llocs d'oficial de primera polivalent, 3 jocs de PO polivalent i 1 treballador social. Bueno, jo vull dir que això és un programa de foment i que tots els municipis estan trenquent places per la seva administració. Donat que tots els municipis estan trenquent places per la seva administració, se donarà prioritat a aquelles persones que siguin, òbviament, del nostre municipi per cobrir aquestes places. També m'agradaria dir que per inscriure's en aquestes places vos heu de ficar a la pàgina del SOIP, hi ha una pestanya que posa Reactiva 2020, allà trobareu les ofertes de feina. Me comenten que està col·lapsada aquesta pàgina de tanta de gent i que s'hora de demanar cites pràcticament impossible. Si teniu aquest problema, veniu a l'Ajuntament de Son Servera o telefonar a l'Ajuntament de Son Servera perquè gestionaran la vostra cita des d'aquí. Jo animo a tota aquesta gent que està en demanda d'empleo, que no té un lloc de feina, que no sabem com vendrà la temporada 2021, que esperem que vengui bé, però això donarà sortida al manco a 4 mesos de feina estable dins una administració pública, intentant donar sortides i mos aferram a tot això que puguem. I bueno, estem contents que des del govern de les Illes Balears s'hagi implantat aquesta mesura. Insisteix, a la pàgina del SOIP podeu veure totes aquestes ofertes, en el Facebook de l'Ajuntament també estan penjades i podeu rebre tota la informació. I si teniu dubtes, cridau a l'Ajuntament de Son Servera. Moltes gràcies.